En el marc de celebració del Dia Mundial contra la Violència de Gènere, el passat divendres 26 de novembre, el Consell Comarcal del Berguedà va presentar el nou protocol comarcal per l'atenció a les dones en situació de violència masclista, un document que marca les directrius i les funcions que els agents implicats en la lluita contra la violència de gènere han d'activar per treballar conjuntament contra aquesta xacra social. Jo crec que és un document important, és una eina de treball per tal que institucions i entitats socials, com pot ser Creu Roja, com pot ser tota la gent que hi ha participat, moltes institucions hi han participat, des dels equips bàsics d'atenció social, des de salut, des de justícia, des de policia, treballem contra el que és l'erradicació de la violència masclista. Penso que és un document molt important, es porta treballant des de l'any 2004 per part de l'Ajuntament de Berga, després aquest servei s'ha donat un abast comarcal perquè els 31 municipis de la comarca puguin tenir i puguin gaudir d'aquest protocol i per tant ja podem parlar d'un protocol comarcal d'erradicació de la violència masclista. Nosaltres considerem que és un document molt important i per tant és un document de coordinació i de treball en xarxa per tal que puguem treballar en el que és la detecció i la prevenció de l'erradicació de la violència masclista. El protocol, més enllà d'un document, és la coordinació de tots els agents implicats des de Mossos d'Esquadra, Sanitat, Serveis Socials i punts d'atenció a les dones. En el moment en què hi ha indicis de violència masclista dins d'una llar, el mecanisme s'activa per oferir el suport que la víctima necessita per fer front al problema, així com l'assessorament i atenció per lluitar contra l'agressor. El protocol també preveu detectar diferents formes de violència per tal de fer-les aparèixer, actualment només un de cada 3 casos de violència de gènere surt a la llum. Quan hi ha una situació d'urgència, el protocol no només atén o fa esment, diguéssim, de les situacions d'urgència, sinó també moltes d'aquestes altres situacions en què no hi ha una situació d'urgència, però que és conegut per algun professional que hi ha una situació de violència. Llavors aquí són, diguéssim, que s'activen com diferents circuits. Aquest que em comentes, el de la violència, seria que, per exemple, es detecta des de qualsevol dels àmbits i a partir es comencen a obrir una sèrie de serveis i recursos per millorar l'atenció a aquestes dones. Un d'ells seria que hi ha aquesta coordinació amb Mossos, en el moment en què han de posar una denúncia, hi ha una coordinació entre els professionals perquè el professional que la rep ja sàpiga de què va, la dona no hagi d'explicar per segona vegada què és el que li ha passat i per tant també evitem que aquesta dona se senti víctima una altra vegada, en aquest cas de la burocràcia, d'anar explicant contínuament el seu cas. En el cas que faci falta que hi hagi una intervenció del metge forense o que hi hagi un comunicat de lesions perquè aquella dona presenta una sèrie d'agressions físiques, ja hi ha aquest circuit que ens posem en contacte amb els professionals de salut per tal que facin el seu comunicat de lesions. També hi ha aquesta coordinació amb Mossos perquè en el cas que sigui necessari els Mossos puguin anar a buscar aquesta dona i la puguin traslladar a l'hospital. És a dir, més o menys, diguéssim, també hi hauria entre els diferents serveis aquestes coordinacions. Tot i que fins ara els agents implicats ja treballaven conjuntament, el protocol és també un document formatiu per a aquells que reben directament els casos de violència, com són els agents de seguretat, Mossos d'Esquadra i policia local, l'assistència social dels ajuntaments berguedans, el punt d'informació i atenció a les dones de Berga, els serveis assistencials del Consell Comarcal, Creu Roja i els centres d'atenció primària i hospital, amb l'objectiu que tothom tingui clar quina funció ha de realitzar, com s'ha de fer el tractament i seguiment del problema i quins passos s'han de fer en els diferents casos de violència de gènere. En aquesta línia, la presentació va cloure amb la conferència de la psicoterapeuta doctora Consuelo Barea, assessora en la creació de diferents protocols semblants al que s'ha presentat a Berga.